de superaliments que podeu cultivar a casa. Segur que heu sentit parlar dels superaliments vegetals, veritables concentrats de fitonutrients, antioxidants, vitamines, minerals i fibra alimentària, que són extraordinàriament beneficiosos per a la salut. Molts dels anomenats superaliments estan envoltats d'un halo d'exotisme. Tanmateix, no cal anar gaire lluny, ja que la majoria de productes habituals dels horts mediterranis aporten nutrients molt importants, imprescindibles per a una alimentació variada i equilibrada. En aquest vídeo us recordem la riquesa nutricional d'algunes hortalisses que podeu cultivar fàcilment a casa. Només us cal un espai solellós, substrat per a l'hort, llavors o planters i aigua per regar. El tomàquet, el rei de l'hort. És especialment ric en carotenoides, precursors de la vitamina A. Entre ells hi ha el poderós licopè, que s'ha vinculat a la salut cardiovascular i a la prevenció de determinats tipus de càncer. Podeu fer planters de tomàquets des de novembre fins a juny i transplantar les plàntules a l'hort quan hagin passat les glaçades. Segur que heu sentit parlar del cale o col verda. Aquesta col arrissada és molt rica en calci. 100 grams de fulles crues contenen més calci que 100 grams de llet. També aporta grans quantitats de vitamines K, C i B6 i provitamina A. Feu-ne els planters a la primavera i a l'estiu. 100 grams de pebrot cru tripliquen la quantitat de vitamina C que aporten 100 grams de taronja. A més, és molt ric en provitamina A. Podeu fer-ne els planters a partir de gener-febrer. Els vivers es trasplantaran al maig. El bròquil, la col llombarda i la coliflor destaquen pel seu contingut en vitamines K i del complex B i en provitamina A, entre moltes altres propietats. El seu consum es relaciona amb la prevenció de la degeneració cel·lular, el bon funcionament del sistema digestiu i la salut ocular. Aquestes suculentes verdures són les estrelles de l'hort de tardor-hivern. El color ataronjat de la pastanaga reflecteix la seva alta concentració de carotenoides, pigments antioxidants molt valuosos per a la salut. Entre ells conté grans quantitats de beta-carotè, precursor de la vitamina A. Se sembra tot l'any sobre el terreny i es cull als 3 o 4 mesos. Els espinacs són un altre aliment superdotat, font importantíssima de vitamina K, provitamina A, manganès, àcid fòlic, ferro. Contribueixen a la cura de la pell, la salut ocular, l'enfortiment dels ossos i dels músculs. Es pot sembrar tot l'any directament sobre el terreny. Els pèsols aporten una bona quantitat de proteïna vegetal, fibra, diversos minerals i vitamines K i del grup B. Però a més contenen fitoestrogen coumestrol, que alleuja els símptomes de la menopausa, entre altres beneficis per la salut. Se sembren des de la tardor i fins a mitjans de la primavera. Les mongetes verdes contenen una elevada quantitat de fibra soluble i insoluble i diversos nutrients importants. Estudis recents han revelat que el seu consum podria prevenir la formació de pòlips en el còlon. Se sembren de febrer a novembre directament a l'hort. Ara veureu com és de fàcil fer un planter. Busqueu una safata d'alvèols o, en tot cas, un recipient similar, com ara una ouera. Ompliu-la amb substrat per a planters. Enterreu 1 o 2 llavors a cada alvèol, a la profunditat que indiqui el sobre. Regueu perquè les llavors quedin ben fixades. Claveu en els alvèols uns cartellets amb el nom de l'hortalissa i la data. Així podreu portar-ne millor el control. Finalment, col·loqueu el planter en un lloc lluminós, però fora del sol directe, a una temperatura d'entre 15 i 18 graus. Ara, només heu d'esperar que creixin les plàntules i sigui el moment de transplantar-les a l'hort.